la vaig veure llorar, no la llorar. Diu que estava... No, la vaig veure al cotxe també. La nena també, com a veure parant així. Diu, jo ja tengo autoescola per I diu, per anar a Sant Andrés de Ens esperem vosaltres. m'ha dit, no, estic O sigui, tothom. havien dit a ella que pot Etiquetes de seient per preferent. fer la teòrica que I no, pots començar Vull anar a buscar un monedero per ma mare. és a dir, màxim un any abans va ser pregunta que i ara quan veig és que si no hauries d'estar pagant però tot edificat, tot simple. Però bé.